Passen 3 minuts de 11:15. Avui a la ciutat parlem amb un calellenc que acaba de publicar la seva primera novel·la, es diu DLF. És el primer llibre d'en Lluís Valls, un mestre de matemàtiques que s'estrena en el món literari. Demà en farà la presentació a Calella, a la biblioteca Can Salvador de la plaça. Crec que ja el podem saludar. Hola, Lluís, bon dia. Hola, molt bon dia. Com estem, Lluís? D'estrena, eh? Bé. Sí, sí, d'estrena. Anar fent una mica aquí de presentacions aquí i allà i demà em toca al meu poble. Molt bé, molt bé. Escolta'm, d'entrada, perquè hi haurà qui no et coneix, qui és en Lluís Valls? Qui és en Lluís Valls, a banda d'un mestre de matemàtiques? Bueno, Lluís Valls és una persona que va néixer a Calella fa 51 anys i que, bueno, va estudiar a l'Estonac, el que eren les monges, va anar després a l'Institut Bisbe Sivilla i després ja me'n vaig anar a l'Autònoma a estudiar Economia. I bueno, al cap d'uns anys vaig acabar fent de professor de matemàtiques i això era cap a l'any 2000 i des de llavors fins ara. I bueno, per aquí pel camí doncs van sorgir les inquietuds d'escriure, de tenir ganes d'explicar històries, sobretot. Clar, perquè t'estrenes en el món literari amb la teva primera novel·la, es diu DLF. Et vull preguntar com arribes fins aquí. En quin moment et planteges això d'escriure un llibre, Lluís, i amb quin propòsit? A veure, la veritat és que a mi, tot i haver estudiat Economia, sempre he tingut bastant interès per la llengua i bastant relacionat amb el tema això que deia abans, no? d'explicar històries. A partir d'aquí, bueno, jo faig algun postgrau, que em faig un sobretot d'escriptura de guió, ja més amb aquesta idea, però resulta que era d'escriptura de guió televisiu. I la cosa no va sortir com esperava, en el sentit que més aviat volien com productors de programes. I al final dius, no, a veure, si el que vull explicar històries, doncs el que he de fer és anar a una escola d'escriptura. A partir d'aquí, quan et poses a estudiar a l'escola d'escriptura, que era l'Ateneu de Barcelonès, doncs el que vaig fer va ser l'itinerari que en diuen de narrativa i després de novel·la, i clar, tu després, quan estàs acabant el primer any, el que et demanen és que intentis pensar un projecte de cara a l'any següent. I en aquest context, doncs, el projecte que jo penso és el que s'ha acabat publicant finalment al cap d'uns quants anys, a l'estiu de l'EF. Al cap d'uns quants anys, és a dir, que és una feina que ja tenies feta des de feia temps. A veure, és una feina que no he acabat fins fa ben poc, realment. El que passa és que el procés és realment llarg. És una novel·la que, per... Això ho explicaré, suposo, demà a la presentació, però per qüestions una mica així de carambola va ser escrita en castellà. El que passa és que més em va encaixar perquè a la localització ja li anava bé que la novel·la estigués escrita en castellà. I bueno, aquí això és un procés que jo començo a escriure. En el meu cas, escric amb moltes ganes, però també amb moltes inseguretats, amb la qual cosa sempre vaig demanant a gent que em digui, em doni la seva opinió, me'n parli, no em faci un retorn, i a partir dels retorns doncs, jo valorava i deia, doncs mira, és veritat que això sembla que té raó, doncs vinga, a canviar coses. I a partir d'aquí, quan la novel·la arriba a les mans de l'editora de Columna, que és qui l'acabarà publicant, no és un procés tampoc immediat. Des que ell em diu, m'agrada la novel·la, fins que em diu, escolta, seiem-nos per parlar de publicar-la, passa un any i un mes fins que ell es decideix a fer-ho. I a partir d'aquí, doncs, encara passa un altre any. I en aquest altre any la novel·la ha hagut de traduir en bona part. Clar, per un català no parlant com tu, per una persona que parla el català, que viu en català, que pensa en català, que sent en català, això d'escriure en castellà? La cosa és molt curiosa, perquè quan em vaig apuntar aquí a l'escola d'escriptura, em vaig apuntar per fer-ho en català. Però resulta que el curs en català no va sortir. Yeah. I perquè no hi havia prou gent, curiosament, a l'escola Barcelona. I llavors era el grup del dissabte. I llavors van dir, vols fer un castellà? I jo vaig pensar, què m'està explicant? Perquè jo, el que deies tu, no? Jo sempre he viscut en català, penso en català, escric en català, i em feia com bastant de respecte i abans no m'hi veia, sincerament no m'hi veia, però al fi poder més les ganes d'escriure i ho vaig fer. A partir d'aquí, el que va ser molt curiós és que em vaig adonar que em sentia molt còmode escrivint en castellà. Suposo que va ser també una mica d'entrenament, però de seguida m'hi vaig sentir bé. I a partir d'aquí, doncs, vinga, som-hi, ja no parem.
Sentia aquesta setmana, quan parlaves amb la meva companya, amb la Naomi Esteve del Premau Ona Maresme, que també t'ha entrevistat aquesta setmana, responent una pregunta que, pel que deies, Lluís, tothom t'ha fet. Què fa un mestre de matemàtiques? Què fa un mestre de mates escrivint una novel·la? En aquest cas, ara parlarem, entrem en el tema de la novel·la, però, clar, és que no té res a veure, no? Et veiem o et podríem veure escrivint coses de números, no? Però una novel·la, un profe de mates... Sí, és cert que... A veure, primer no és tan estrany com sembla, això és una cosa que he de dir. Però també és cert que, de vegades, les persones que es dediquen a una disciplina concreta, quan es posen a escriure, en tot cas, escriuen sobre aquella disciplina, que és la que estan vivint cada dia, no? I, per tant, tenen més bagatge en aquest sentit. Però és que jo, la veritat, soc professor de matemàtiques i ho soc convençut. A mi m'agrada ensenyar matemàtiques. Però això no ha tret mai que la llengua m'interessés i que això que deia abans, no? Que és que dintre del que és la llengua m'interessa, però m'interessa un ús de la llengua per explicar històries, m'agrada explicar històries i explicar-les per escrit, sobretot, que és un procés lent, com dèiem abans, és bastant lent. Segurament qui les explica oralment doncs, és més immediata la cosa, però mira, a mi m'ha enganxat per aquí. I llavors, sí, és una pregunta que això, que em deies, te l'ha fet la Naomi, me l'ha fet la Naomi, me l'estan fent a cada presentació que faig, no? Perquè ho entenc. Què té de veritat, estiu DLF, de vivències personals teves, en aquest llibre? Perquè t'has inspirat en el que passava al poble, on de jovenet, al poble de la... en aquest cas, per part de la teva mare, al poble on hi passaves part de les teves vacances. Què té de veritat? Què té de experiència personal al llibre que publiques, Lluís? A veure, d'experiència personal hi té. D'entrada, la localització, tot i que li canvio el nom, la localització és el poble. Per mi era agafar seguretat, agafant com a referent al poble. I a partir d'aquí, el que més té d'experiència personal és amb l'energia, la força amb què es viuen les coses. Val? És a dir, tot i que Calella realment també l'adolescència, la joventut que jo vaig viure, doncs tenia moltes singularitats pel fet que és un poble de costa en què rebem moltíssima gent, no? Hi ha molt turisme i passen... L'estiu és diferent que l'hivern, clarament. Doncs, tot i ser així i no ser una ciutat, doncs sí que hi havia, quan anava aquest poble de Sòria, hi havia un canvi espectacular, perquè és a dir, és que allà no hi havia horaris per res, la gent campava per on volia, a les hores que volia. Òbviament vas a casa a dinar, no?, i a dormir, però a dormir a quina hora? Ningú gairebé et posa en hora, però des de molt petit, una cosa aquí impensable. I l'energia aquesta és el que jo he volgut mantenir, perquè després les històries són ficcionades. Òbviament també hi ha personatges que he agafat algú com a referent, no?, però com a idea inicial. A partir d'aquí tu el desenvolupes com et convé per explicar una història, perquè sí que expliques una història en un context que és un poble, però a mi el que ja em va dir algú és està molt bé que tu vulguis ambientar la novel·la al poble, però sobretot explica una història perquè no et quedis amb simplement estampes i anècdotes de poble. Això és el que no s'aguantaria en una novel·la. Per què has canviat el nom del poble, Lluís? Bé, l'he canviat perquè tenia la sensació que canviar-lo em permetia modificar-lo al meu gust. És a dir, el que volia mantenir que fos cert, ho podia mantenir. I el que jo volia treballar de la manera que em convingués, doncs també ho podia fer amb tota la tranquil·litat del món. De fet, hi ha un parell de llocs, exactament, que són els dos pobles potser que més surten a la novel·la, que són aquest, Valcuerno, que en realitat no m'importa dir-ho, i a més ho dic als agraïments, es diu Peñalba de Sant Esteban, i l'altre és Sant Esteban, que seria el poble de referència. Aquests dos els he canviat el nom per fer-los com em donés la gana. Però hi ha pobles de la rodalia, del voltant, pobles veïns, a qui no he canviat el nom, perquè allà aquells he respectat realment el que hi ha, com són. Un poble on hi passaves les vacances. Ahir, quan preparava la teva entrevista, em feia recordar també els meus estius, també, en el poble, en aquest cas, per part dels meus avis, no? Clar, és que els que hem tingut la sort de passar vacances allò al poble, al poble que... És a dir, no a la ciutat on vius, sinó al poble, en aquest cas... Clar, és que hi ha moltes coses que es descobreixen en els pobles quan hi vas de vacances, no? La primera colleta d'amics, potser el primer petó, no? La primera relació. És que és molt enriquidor això d'anar a passar vacances al poble, eh?
Sí, se t'obre un món nou, sí. La veritat és que sí. De fet, la novel·la és el que en diríem una novel·la d'iniciació, de formació, i jo trobo que, clar, un lloc com un poble com el que presento i el que descrivies tu fa un segon, doncs trobo que són els llocs, les ambientacions ideals per una novel·la de formació. I, a més, acostuma a passar això, doncs, el que diem, no?, l'adolescència, en el despertar. Sí, i el que deies abans, no?, és que em recordava i em ressonava molt, no?, que quan anaves a passar els estius al poble, sabies quan sorties de casa, però no sabies quan entraves, eh? I anaves just per dinar i per dormir, perquè la vida és al carrer, en els pobles, no?, almenys a la nostra època, no?, ara ja la cosa no sé si ha canviat una miqueta, no? Jo hi segueixo anant, aquest poble, cada estiu, i òbviament jo, com a adult, el veig d'una altra manera, però el que veig claríssimament és que, malgrat els mòbils, que són una interferència important, els nanos, les colles de jovent, d'adolescents, i més, fins i tot, prèvia a l'adolescència, amb 10, 11, 12 anys, fan exactament el mateix en aquest sentit. Sí, sí. Anar en bicicleta i aquelles gambarrades, en el bon sentit, aquelles gambarrades típiques de l'estiu als pobles, no? I tant, quins records. Escolta'm, estiu DLF. DLF són les inicials de tres ciclistes molt reconeguts. Què hi fan, aquí? Bé, aquí hi ha com una història paral·lela. Jo el que buscava era una mica un fil conductor. A mi això són tres ciclistes en el Tour de França. Està ambientada el juliol de l'any 89, aquesta novel·la. És, el narrador agafa en perspectiva, des de partir de s'expliquen a la primera pàgina, hi ha la mort d'un d'aquests tres ciclistes, la mort real, l'any 2010, i el que fa és, li serveix d'argument per retrocedir fins a l'any 89. Llavors, aquesta ja és l'excusa inicial, però és que, a més, el fil del Tour em servia una mica de conductor, i és el que enllaça el protagonista, en Víctor, allà fa dos bons amics, que el posaran amb bastants problemes, per cert, però són dos bons amics, i el representa que cadascú adopta una mica com el paper d'un dels ciclistes, el seu favorit, no? Llavors, això em serveix una mica per unir aquests tres personatges, i a més té com un recorregut, hi ha un paral·lelisme, no?, amb el que va passant en el Tour, en el desenvolupament de la novel·la. En el moment en el que estem ara, en el que hi ha un gruix important de llibres que s'autopubliquen, gent que escriu llibres i que se'ls autopublica, perquè hi ha plataformes que ho posen, doncs, relativament fàcil i a preus raonables, tu fitxes en el teu debut per una de les principals editorials del país, Columna Edicions. Això, a banda de que segur, han vist el potencial teu com a escriptor i a través d'aquest llibre estiu DLF, és estar en el lloc adequat en el moment adequat, Lluís? Home, sí, és que no es pot negar que és que tenim molta sort, perquè jo penso que del zero, que el zero és que no et publiqui ningú i a partir d'aquí decidir si tu t'autopubliques, com deies, no?, que ara ho està fent molta gent. A l'1, que és el total, que et publiquin, doncs és un cop de sort. Jo, en el meu cas, no puc negar que vaig moure el manuscrit de la novel·la, els vaig moure quan encara era en castellà, perquè la decisió de publicar, com s'ha publicat ara, aquest híbrid en català i diàlegs en castellà en el poble, doncs és gràcies a l'editora que va prendre la decisió. Jo n'estic molt content. Però bé, en tot cas, el que deia, que jo vaig haver de moure molt el manuscrit. Jo no em vaig tallar gens, el vaig moure, el vaig enviar a editorials, el vaig enviar i a persones properes que jo pensava que, bueno, que o bé que podien, que els hi podia agradar llegir-lo, o bé perquè, doncs, bueno, tenien potencial de conèixer algú altre, doncs així mateix. Llavors, una d'aquestes persones vaig tenir la sort que li va agradar i el va traslladar amb un escriptor que es diu Josep Maria Fonalleres, de Girona, aquesta persona, en Joan Maria, la veritat és que també el va rebre molt bé, em va tornar un feedback molt interessant i, a més, no només això, sinó que me'l va moure i la primera persona que li va donar va ser l'editora de Columna, tot i que Columna publica en castellà, doncs li va donar el manuscrit en castellà i si no fos per ell, l'editora de Columna, estic segur que no se l'hauria llegit, però és que no només se'l va llegir, se'l va llegir immediatament. Yeah. I com deia abans, se'l va llegir immediatament, el que passa és que la decisió va trigar a prendre-la, doncs, un any i escaig. Ja, això d'enviar manuscrits així en massa, perquè tothom, bueno, per intentar que algú et publiqui, doncs, en aquest cas, el teu llibre, no també pot donar idees i que et pispin la idea, Lluís? Sí, ho vaig pensar en el seu moment, sí, sí. Quan l'enviaves a editorials, dius, bueno,
A veure què passarà aquí. Clar, no? Perquè no saps, clar, no saps en mans de qui cau, no? No saps en mans de qui cau. El que passa és que jo sí que abans de començar-lo a enviar el que vaig fer va ser registrar-lo. El vaig registrar per internet. Bueno, de vegades també penses, diu, si me'l rebutgen, si estiguessin... Un escriptor em va dir, si el volguessin, ja te'l publicarien a tu, no s'arriscarien a dir-te no et volem, ens el quedarem. Clar, exactament com jo el vaig fer, és evident que no el publicarien perquè tard o d'hora se sabria. Però sí que és veritat que les idees, o unes quantes idees, te les poden prendre, però vaja. No sé, al final jo penso que un llibre no només és què hi passa, sinó com està escrit, no? Com ho expliques tu? Demà estaràs a Calella, t'hi acompanya la Llopa, però en aquest cas la posada en escena la fareu a la Biblioteca Costa i Fornaguera. Qui t'acompanyarà demà a partir de les 7 de la tarda? M'hi acompanyarà en Josep Ferrer Costa, que és d'una família ben coneguda a Calella. Ell bueno, és filòleg, va fer clàssica, si no recordo malament, però fa molts anys que treballa... bueno, que es dedica a treballar amb la llengua i els, diguéssim que el català és el seu fort, i a més és el director de la Fundació Pere Coromines, que té la seu a Sant Pol. Jo, bueno, ell coneix bé, ell és una de les persones que en el seu moment jo li vaig enviar el manuscrit abans que es publiqués. Clar, és una persona que és propera a mi, no puc amagar que som amics, i bé, ell també òbviament em va fer observacions, no?, molt interessants, però en general diguéssim que també el va rebre bé, i per tant jo penso que em presenti ell, doncs, per mi, doncs, és, diria que és un luxe, però és un tòpic i no m'agrada gaire fer servir els tòpics, però diria bueno, que és la persona encertada, en tot cas, per fer-ho aquí a Calella. Demà a les 7 de la tarda a la Biblioteca, de la mà de la llibreria La Llopa. Ja per acabar, Lluís, Estiu, DLF, a qui està dirigit? A quin públic agradarà? A veure, jo... l'he escrit, a mi em van dir una vegada i vaig trobar molt encertat, i de fet és la filosofia que jo m'aplico, escriu el que tu t'agradaria llegir. Per tant, d'entrada, penso que el públic objectiu seria persones que diguéssim que serien de més o menys de la meva edat. Però clar, això és absurd, pensar que m'he de moure entre persones que tinguin entre 45 i 55 anys, és absurd. Per tant, jo penso que és una novel·la que pot encaixar a moltíssima gent. I també pot arribar a encaixar amb adolescents i joves. Per què? Perquè malgrat que el moment en què passa és diferent i la manera de viure en aquell moment potser no era exactament la mateixa, hi ha històries, hi ha situacions que són universals. És a dir, el voler-s'ho passar bé, les relacions d'amistat, les que funcionen, les que no funcionen, les pors, les angoixes, les ganes de descobrir l'amor, el sexe, tot això és universal i això ha passat sempre i seguirà passant. Per tant, jo penso que això pot interessar a tothom. Doncs demà, a partir de les 7 de la tarda, i com dèiem, de la mà de la Llopa, presentació a la Biblioteca Costa i Fornaguera del llibre del Lluís Valls, Estiu, DLF, és la primera novel·la d'aquest professor de matemàtiques. El tens aquí, eh? L'ensenyo aquí. I tant. Molt bé, Lluís, doncs escolta, que tinguis molta, molta sort i bueno, aquest coquet que entenc que, bueno, que ja has tingut des de sempre, ara s'ha fet realitat amb aquest llibre, veurem en el futur què passa, no, Lluís? Molt bé, i tant, sí, la idea és seguir intentant-ho, no?, provant anar per la segona, ja veurem. Molt bé, doncs, Lluís. Sònia, us agraeixo molt l'oportunitat que m'heu donat, l'espai que m'heu ofert, i moltes gràcies. Ja bueno, sabeu, si voleu, esteu tots convidats demà a la presentació. Molt bé, i el mateix et dic, quan hi hagi alguna novetat, ja saps on t'has de trucar, Lluís. Gràcies. Vinga, una abraçada. Gràcies. Que vagi molt bé, gràcies. Gràcies. Doncs vinga, d'aquí 8 minuts arribarem a les 11 del matí, a les 11 farem una petita pausa, parlem amb Enric Gómez, Estimem Calella, d'aquesta proposta que han presentat aquestes últimes hores i que va en el sentit de proposar una empresa mixta de la neteja a la ciutat en el cas de que guanyin les eleccions, i fem la tertúlia dels dijous aquí a la ciutat. Fins ara.